Bueno, pues moltes gràcies per haver vingut a esta roda de premsa, que és la presentació, diguem, de lo que és la volta més característica, la prova esportiva més característica siaborriana, és la volta al Clot, és la 14a edició, serà aquest pròxim diumenge 16 d'agost, i serà a les 6, començaran els xiquets, i a les 7 pues, començarà la prova de la majoria absoluta. És una prova que, diguem, està relacionada amb l'esport i en un dels distintius o un dels... i en una de les icones més representatives a Borriana, com és el nostre clot, el paratge natural, i és on la gent pues, ara d'estiu també aprofita, i també d'hivern, a fer esport, i per això pues, és amics del clot pues, sempre estan ahí damunt del paratge ficant el seu granet d'arena, i en la volta al clot pues, una vegada més estan així en l'organització. Serà este diumenge i ara... Ximo Planelles pues, explicarà més detalladament el que se realitzarà durant aquest dia i al paratge del Clot. Sí, jo vull remarcar una de les característiques de la prova. Vull dir, la volta al Clot un poc va néixer en l'associació de veïns dins de les festes del Grau, entonces per això sempre la fem, l'han continuat fent en este cap de setmana de Sant Roc, integrat un poquet dins de lo que són l'ambient festiu i el Grau, perquè a més és una prova que és la característica de que igual que ve a córrer i te veus en la gent que s'ha apuntat que n'hi ha un de Badajoz, l'altre és de Madrid, no? Que tenim ara ja gent apuntada de Badajoz o de Madrid, l'altre és de Girona, el dia de la prova s'apunten gent de Polònia, d'Alemanya, són gent que en aquestes fetges venen a passar l'estiu a la platja de Borriana i pues, bueno, pues una prova de 6 quilòmetres que és a l'abast de qualsevol i amb un encàrrec per a menús pues és un poquet fer una activitat dins de les seues vacances. Nosaltres encantats de que la volta se mos convertisca en una volta internacional. No? I això. Bé, en quant a la prova, n'hi ha proves, carreres per a xiquets, és una de les dues proves que fan així al poble, pense que tenen carreres per a xiquets, l'altra és la de la volta a peu així, la cursa de Sant Blai, i està. Entonces, també és una oportunitat per a que els xiquets s'apropen a lo que és el recorregut del club, perquè s'apropen a l'esport a córrer en de més gent, i entonces n'hi ha des de l'any, pràcticament des que tenen un any, l'any és de 2014, nascut en el 2014, al 2012 tenen 200 metres, no? I després pues, del 2008 al 2011 correran 500 metres, que això se fa per allà pels carrerones que estan prop de l'entrada al Clot. Després ja del 2003 al 2007 fan 1.500 i els juvenils, que són del 1998 al 2002, corren 3.000 metres, que aquests ja fan una volta sencera al Clot. I després a l'ESA tenim la prova absoluta, categories n'hi ha en totes les categories, n'hi ha masculines i femenines, que tindran trofeu, i a l'ESA correrem l'absoluta. També tenim trofeu als millors classificats masculins i femenins locals. La volta són dues voltes al Clot, si se fa corrents, i també tenim l'oportunitat de si algú vol fer-la caminant, pues dona una volta caminant i a l'arribar a meta, per supost, té el mateix que tota la gent que arriba, les rosquilletes, el meló, la cerveseta, l'aigua, tot això, l'avituallament, i les samarretes d'obsequi. Després, dir-vos que s'estan fins el divendres en la pàgina web www.free-altrun.es, freerun.es, ahí estan les inscripcions online, per si algú pues, ja vol apuntar-se ahí, pagament en Visa, en PayPal o el que siga. Però que de totes maneres, el dissabte de 7 a 8 i mitja i el mateix diumenge, el dia de la prova, allí en la nostra seu, que està en la línia d'eixida, en la zona de meta, allí n'hi haurà per apuntar-se in situ. Els xiquets és allí només on deuen d'apuntar-se, o sigui, els xiquets són els poden apuntar-se allí en la línia d'eixida o bé el dissabte el dia anterior, i els xiquets és de franc la carrera. Els xiquets tindran també habitualment quan arriben de rosquilletes, fruita i tot això, i després alguns obsequis que l'Ajuntament ens tenia per ahir preparats. No? Sí.
de manera que també pues, tinguin un record de la participació a la volta. Res més, agrair també a l'Ajuntament tot el recolzament que ens ha donat, la prova i les facilitats que ens ha donat per a poder fer realitat la prova i recordar, i també dir una cosa que encara que no siga de la prova, que el divendres 21 d'agost el club organitza el que és la volta al clot nocturna. La volta al clot nocturna és una volta caminant en frontal, en linternes i tal, anem caminant i anem descobrint el clot un poc com està per la nit. La veritat és que canvia molt de caminar per la nit a caminar de dia. Com caminar de nit, a vegades a soles, fa un poc de por, pues, i ese dia anem allí i veiem. Entonces, qui vulgui vindre, això és obert a tot el món, qui vulgui vindre a la volta nocturna és el dia 21, divendres 21 d'agost, a les 11, allí davant de la nostra seu, qui vulgui, pues, ve allí i anem i peguem la volta i ja està. I ja me pense que no... No sé si teniu alguna pregunta. Per als xiquets sí, per als majors no, la categoria adulta són 6 euros. Quants? 6. 6 euros. I quantes n'hi ha inscrites allà? Actualment tenim, pues, ara seran unes 70 persones que estan apuntades per internet. És un màxim de 300 places. Un màxim de 300, i més o menys tenim alguna previsió? L'any passat van fer 200. Entonces la previsió, esperem, no sé si arribarem als 200, però per ahir voltant als 200 i la previsió tenim. Si arribarem als 300, pues seria ja tot un èxit. Sí, sí. Molt bé, molt bé. Algo més? Pues ja està.